Hola, bon dia. Jo sóc la May i avui us parlaré d'un llibre que es diu La Rapunzel al revés. L'autora sóc jo, la May Fortieblanc, i il·lustradora també. El meu llibre parla d'una noia que es diu Simèlia, que comença una aventura per venjar-se i s'aventura pel món en busca del seu exèrcit i poder-se venjar. M'ha agradat molt perquè també fa riure i és molt liós. Moltíssimes gràcies per escoltar-me. Adeu!